Va, què vols? Voldria uns grams més de matèria, uns 5 o 6 grams només. Perdona? Sí, uns 5 o 6 grams. Tu saps que me dous una certa quantitat molt important de doblers. Sí, però jo no t'ho puc pagar, no tinc doble, jo no t'ho puc pagar ara, però jo ho intentaré, ara intentaré vendre tot això i... Demà, com a molt tard, vull el que me dous. Però jo demà no sé si podré pagar... Tot! Tot? Demà? Jo... És a dir, si tu no m'ho pagues, t'atentes les conseqüències. Està clar? Demà, a primera hora, te donaré tots els dobles. D'acord, han quedat 5 grans, no? 5 grams. Ben molt diu, que si no demà no pagues, atentes les conseqüències. Ja, mira, tranquil, que jo demà te pago tot. Tot el que et dec, te pagaré demà. Ja, demà. No cal, treu. Ses al·lotetes, com són petitetes, cuen floretes de dins un jardí. Ses al·lotetes, com són més grandetes, no volen floretes, sinó és un padrí. Ses al·lotetes... Cassetti, ja està aquí. Ja veus les doblers? No s'ha aconseguit, perquè ahir no va ser una bona nit, no vaig poder vendre-ho tot i havia de pagar altra gent i no he aconseguit tots els dobles. Perdona, com dius? Jo em sento molt, però no he pogut aconseguir tots els dobles. Tu saps que vam fer un tracte, tu i jo? Sí, però... Com putes t'he de dir les coses? Ja, sí, ja ho sé, però en teoria em podries deixar uns dies més per aconseguir més doblers o més matèria i... Tu quan tant dius les coses, tio? Ja, tio, no m'anires a matar, no? O sigui... Ahir, què te vaig dir? Que t'hauria de donar... Avui volies doblers. I avui que quin cuenta me contes, tu ara? Ja ho veig, però la nit passada no va ser una bona nit, jo no vaig poder agafar tots els doblers... Escolta'm bé. Demà, com a molt tard, d'aquesta mateixa hora, aquí mateix, vull tots els doblers. Tots. Si em falta un, està fet de tu. Vinga, vés tu. Fotes? Ei, sóc jo. Tenc una feina per tu. Sí, exacte. Has de matar en Antoni. Saps qui és, no? Demà fes-ho com vulguis. Te'l vull mort. Mort. Vinga. Adéu. Amor meu, hi ha un home que vol veure't. Qui és? Saps qui és? O... No? No? Hola? Ei, com et va la vida, tu, col·lega? Va bé. Baixa, home, baixa. Vols una llimona? Estan molt grogues avui. No m'agraden les llimones, a mi. Què vols? Amic meu, estic segur que tu pots llegar a ser una persona molt important en aquest món. Jo no sé qui és. Ah, tu no em coneixes a mi. Però jo sé que et conec a tu. Em coneixes de què? Ah? Jo sé moltes coses que tu no saps. De jo mateix? No, de les coses que tu saps. Tinc un amic que em va dir que el fes un favor. Saps quin favor és? No, o sigui, no... Jo no sé què tinc a veure Nah, amb no aquests tens favors i amb aquestes coses, No no. pots saber-ho tu, perquè no t'agradarà. Bé, t'agradaria que te'l facis a la meva casa? Saps? És que a meva no... No sé què fas aquí, no... No em vacilis, tu, col·lega. No em vacilis, tio, o sigui... No em vacilis. Fora de casa meva, saps? No em fa gràcia, jo. Això teva? Això no és que teva, gilipolles. Això és que meva, l'he pagat jo, saps? Tu Són no has doblers... pagat res en aquesta vida. I jo et vaig dir una cosa Què que fas? t'agradarà molt. No, somriu. No he de somriure. Somriu. T'he de fer fora de la meva casa. Mira quina gràcia que em fa a mi. I cap... Cabrons!